cop em preocupa més com ens relacionem amb el nostre planeta, amb els animals i entre nosaltres. I a mi aquesta preocupació m'ha arribat molt lentament. Crec que hi ha molta gent que encara no li ha arribat i gent que li ha agafat més ansietat així de cop. En el meu cas, jo era astrònoma i fa quasi 10 anys vaig canviar a investigar el planeta, a investigar la Terra, el clima a la Terra i sobretot els oceans, a molt gran escala. I amb això em passava el dia fent mapes de predicció del futur, de què passarà el 2050, què passarà el 2100, mapes de temperatura, de la quantitat de vegetació que hi haurà, de tot el que és clima. Són projeccions que tenen a veure totes les emissions de diòxid de carboni que anem tirant els humans. I potser a l'Àrtic sortia més 8 graus i a l'Antàrtida més 3 graus. Però el cas és que jo passo el dia fent aquests mapes i tot i així em va costar fer la connexió de dir és que tenim un problema greu. I l'altra cosa és fer la connexió entre canvi climàtic, biodiversitat, ecologia. Tot això està relacionat amb els humans, perquè nosaltres necessitem aquest planeta, el necessitem saludable, el necessitem bé, no el necessitem que s'estigui morint. Per tant, la nostra supervivència depèn d'això. Moments així segur que trobaré a faltar. És molt alta la teva ombra. I també la teva ombra és més alta de la meva. M'acompanyareu a l'aeroport, oi, Pau? Sí. Ok, ara mira aquí. Iei! Fa molt fred, m'estic entrenant per l'Antàrtida. Aquí podeu veure el pack sencer que estic preparant pels nens. Un calendari d'advent per obrir cada dia una pagineta amb l'ajuda dels avis, el conte de la mama se'n va a l'Antàrtida i un regalet pel Pau que farà just 4 anys quan estigui jo fora. Whoa, how gentle. Yeah, see the leg. The scientists on the desk... Mama is here. What? Mom is there. The scientists on the deck ask lots of questions. What is this? What's at the bottom of the sea? What is the water made of? Quan vaig veure aquest programa tenia una nena de menys d'1 any i un nen de 2 anys i portava 2 anys a tope de mare i encara estava processant de qui sóc jo. Venia d'una vida bastant esperit lliure, vivint als Estats Units, científica, o sigui, vol dir que anava viatjant, com més aventura, i de cop vaig ser mare, que és el que volia molt, i ho estava processant, era molt difícil. El meu company científic també va continuar de tant en tant anant a conferències, però jo portava 2 anys amb els nens tota l'estona enganxats, treballant. Vaig dir, vale, necessito comunitat, necessito connectar amb gent una altra vegada perquè estic sola tot el dia a casa treballant a l'ordinador i necessito un respir. Me'n vaig 3 setmanes, que tampoc és tant de temps, i això va ser una mica a l'Antàrtida. Aquí l'aeroport és l'únic lloc on han començat els mercadillos de Nadal i així que estem... Adéu, bonic! Aquí estic esperant el primer avió, que serà molt curtet, de Múnich a Zúrich, i després ja aniré cap a Buenos Aires. I una miqueta trista, una mica aquesta solitud que sents de cop quan deixes els nens, i més sabent que seran 3 setmanes, que vaig a conèixer gent, que no vaig a trobar ningú en particular, o sigui que no conec a ningú, que l'aventura serà única, la meva vida, però no conec a ningú, no vaig a veure amics. M'hem portat el pingüinet per fer-li fotos, perquè vegin que el pingüinet ha estat també a l'Antàrtida. Els aeroports són l'exemple perfecte d'un món de privilegiats que estan vivint com no podrien viure tots. Em recorden que sóc mega privilegiada, que utilitzo tot el que el món m'ofereix i que bàsicament no és just. A mi em feia especial il·lusió perquè ho estava estudiant
i penses, ostres, imagina si puc veure el gel aquest que estic estudiant. I vaig pensar que sí, que era privilegi, em molesta, però sentir-me culpable tot el dia tampoc serveix de res. Hi vaig i faig un documental, faig el que calgui. Fes alguna cosa amb el teu privilegi, no? Bàsicament. L'emergència climàtica afecta a tothom. Algunes persones més, algunes persones menys. I les persones més vulnerables, els països més pobres, les persones del futur patiran més per definició. I això és el que es diu justícia climàtica i és el que a mi personalment em fa enfadar més de tota aquesta crisi. La part social de l'emergència climàtica, que no és just. Moltes vegades parlem molt d'empoderar les dones perquè arribin així en posicions de lideratge més importants i ens oblidem que part del problema és que els homes no ens deixen avançar. Així que ha de ser una miqueta feina de tothom la igualtat de gènere, no només de les dones. Aquest programa que jo vaig fer justament era només per dones i molta gent diu, per què dones? Dic, a veure, una, perquè vivim en una societat patriarcal i és una cosa històrica, no és que cap home d'avui en dia ho hagi decidit. I això ho veus molt, molt, molt clar quan et fas mare. Jo he passat de ser científica física envoltada d'homes tot el dia i no ho he notat tant, la discriminació contra les dones. I és ser mare i dir, sabem que si la meitat de les dones o la meitat de la població estiguessin en posicions de poder, el món funcionaria millor. També han sigut tradicionalment les dones les que tenen cura del planeta. La majoria de manifestants ara són dones. Això és una cosa que és així. Llavors, no pot ser que les dones tinguin cura de la part personal de la humanitat i que, en canvi, quan prenem decisions mundials, siguin els homes. És que no té cap mena de sentit. És com obvi que si poses aquestes dones que saben més de com tractar la vulnerabilitat, que ho han fet tota la vida, si les poses a manar, alguna cosa bona sortirà. I que ja surt, que hi ha dones manant. I aquí és on es troben les dones i l'ecologisme. I això que sembla una mica com obvi és bastant important perquè la gràcia és que si tu saps què et mou a la vida i actues en conseqüència, doncs se't fa molt més fàcil tot, ja no tens allò d'hauria de fer o em toca fer això, sinó intentem-ho fer en conseqüència dels meus valors. Un valor que és del de justícia, més que justícia, igualtat, i per tothom, és una cosa que em molesta si no n'hi ha, que no n'hi ha en el món. Després, aventura, necessito una mica d'aventura per continuar, i l'altre no me'n recordo, ja us ho diré després. Connexió, i això vol dir connexió amb persones, connexió amb la naturalesa. Necessito estar connectada, no puc sobreviure jo sola. Quan vaig marxar de casa i al cap de, 5 hores, més o menys, ja vaig començar a sentir-me bé, de dir, ostres, ja començo a sentir la llibertat una altra vegada i que el cervell em funcionava, sobretot. I després, quan ja vaig arribar a Ushuaia, recordo això de dir, Ushuaia és un lloc que a mi em feia una miqueta de por. Físicament, és muntanyes altes, neu, i penses, és que l'Antàrtida encara està més lluny. The Hebridean sky has 2 muster stations. Muster Station A is situated on deck 3F in the lounge. Muster Station B is situated. Excited to get going? What we need to do? The ocean is protecting us all from climate change because ocean warming is like what climate change is all about. So more than 90% of all the extra heat, this excess heat generated by greenhouse gassing due to human activity are actually ending up in the ocean.
feia una mica com d'angúnia, quasi, de veure si cauré. I recordo creuar el que es diu el passatge de Drake, que és el que separa l'Antàrtida d'Argentina i Xile, i pensar, aquí sota hi ha 4.000 metres de profunditat, que són els oceans que jo estudio. I és aquest oceà que dona la volta sencera a l'Antàrtida, no, la volta sencera al món, és l'únic oceà que dona la volta i per això acumula molta energia i és l'oceà amb més onades, amb més vent. Acabem de veure el primer iceberg i una mica més endavant ja es veu una miqueta l'Antàrtida ja. Veure que a sota d'aquest oceà hi ha totes aquestes aigües que de fet aquestes aigües estan absorbint molta calor de canvi climàtic. Perquè a prop de l'Antàrtida és on es formen les corrents més profundes del món, allà i també a prop de l'Àrtic. I no sé, a mi això em va impressionar molt, sentir-me molt petiteta. És el color de l'aigua, tots els colors que puguis imaginar, depenent del sol on estigui, i blanc. I llavors, a prop de la costa, normalment no hi ha gel, hi ha pedreta, gris, perquè tampoc hi ha verd, i pingüinets. I després hi ha muntanyes superaltes que surten directament del mar, mig roca negra, mig blanc, que són altes però que de fet tampoc semblen tan altes perquè no saps ben bé, no hi ha cap casa, no hi ha res, està tot net, l'atmosfera és superneta. Va ser molt instantani entendre'ns totes les dones. A veure, érem 100, jo no em vaig conèixer 100, però sí que podies parlar tranquil·lament amb cada dona sense... No calia que fessis allò de parlar coses petites i mundanes, perquè ja saps per què estàs allà, no? És de, vale, tu també preocupa, no, el planeta, i tu què fas? There was a big coral bleaching event on the Great Barrier Reef in 2016 and another one in 2017 because the water got too warm for the corals, and so my job was to go up to the far northern part of the reef to assess the damage. It was really sad to see, and so that's why I'm on homeward bound. I don't want to be the kind of scientist that just writes down and like makes notes on the death of the ecosystem that I love. In Germany last year we had a very hot and dry summer, so the level of rivers dropped and the boats could not pass. And because of that, the gasoline prices went much higher, and people were really noticing it. What's going on? When people start noticing those things, especially for us in Europe, in the Western rich world, we think, okay, all the climate problems are out there in Africa, you know, the little Pacific Islands, what does it have to do with us? Era tot parlar amb moltes científiques, que normalment a mi m'encanta parlar amb gent que investiga diferents coses, però de coses completament diferents. The last 5 years in the Hawaiian Islands have been the hottest on record. In 2019 alone, the Hawaiian Islands have beat or tied 225 heat records. This is a serious problem for the Hawaiian Islands because we're completely unprepared for that kind of heat wave to continue on. Los humedales de costa son los ecosistemas más eficientes en capturar carbono y retenerlo. Entonces lo que tiene es que muchas comunidades costeras y no costeras dependen de ellos. Entonces lo que pasa es que cuando estás perdiendo el humedal y se hunde básicamente en el mar abierto,
El humedal no tiene tampoco la capacidad de desplazarse hacia el interior porque tienes una carretera o tienes una ciudad o tienes lo que sea, ¿no? Entonces es lo que se llama, en inglés lo llaman el coastal squeeze. En España hay muchas zonas húmedas, costeras y de interior que tienen mucho valor, es muy importante para la pesca, en el delta del Ebro, la marisma de Doñana, en Galicia también las rías, y son zonas de las que España depende mucho para su producción pesquera. El turisme a l'Antàrtida està molt controlat. Controlen la invasió d'espècies i per això ens hem de rentar sempre les botes abans de sortir. Controlen que sempre estiguis lluny dels animals, que no hi hagi gaire gent alhora en un mateix lloc. Hi ha un esperit de voler preservar l'Antàrtida, tot i que hi hagi turisme, i aprofitar aquest turisme per tenir impacte en campanyes de protecció del mar, tenir com un impacte positiu en la protecció de l'Antàrtida. Acabem de tornar d'un landing i hem après que no podem anar molt a prop del gel, aquest gel que es viu aquí al darrere, que és el final del glaciar, perquè el gel té tanta energia que quan es trenca de forma explosiva i pot arribar a matar. I llavors has d'estar sempre com a mínim a 400 metres lluny. La veritat és que veure tanta gent motivada, tanta gent que és optimista, doncs dona una mica d'esperança. Va ser arribar allà a l'Antàrtida i em vaig oblidar una miqueta durant uns quants dies que tenia una família. Hem arribat al paradís. Normalment no pensem gaire en l'Antàrtida perquè està lluny, és molt hostil, és com una mica al final del món, però de fet l'Antàrtida és crucial pel clima terrestre. Està feta de gel i això refreda el planeta, és com una nevera. I a més l'oceà que l'envolta també refreda el planeta i està absorbint una gran part del carboni i de la calor que tots els oceans estan absorbint. Els pols són els que estan patint més les conseqüències del canvi climàtic. Tot i que l'Antàrtida està bastant protegida per aquests vents que donen la volta i per aquests corrents marins, igualment el canvi climàtic ja fa temps que ha arribat allà baix. Acabem de fer un cruise amb les Zodiacs, totalment en silenci, 2 hores navegant entre gel, i ha sigut increïble veure aquest paisatge, que és superdelicat, i saber que tot això pot irreversiblement perdre's. Jo estava amb el meu mòbil filmant i a l'altra banda el meu llibret de notetes amb idees. Justament aquest dia havíem d'anar a l'estació americana de Palmer, però va girar el vent que va portar tot de gel cap allà a l'estació i ens va ser impossible arribar-hi.
we have a responsibility on our environment. We are here to see what is happening in this area of the world and to be able to create opportunity for women to provide leadership. It is one of the most threatened places by climate change. The Antarctic Peninsula is full of life, full of so many penguins and whales and seals, and then in the ocean, many, many things living there as well, like krill and fish. And it is one of the fastest changing places in the world, and the impacts of climate change, we are still just starting to understand. How is it going to impact all the amazing things that are adapted to live in a cold environment? This is also an area where there's a commercial fishery for krill, and so we're trying to understand how does krill fishing impact the environment in addition to climate change. One of the solutions for creating resiliency in the system is to set up marine protected areas, or areas that are off limits to fishing. And this can help the system be stronger in the face of climate change. And even though we're surrounded by ice and snow, climate change is happening already in Antarctica. And these species of penguin that we see here, Gentoo penguins, we're seeing a change in their distribution and a change in the distribution of where other species of penguins are as well. So Gentoos are moving down the peninsula because the waters are getting warmer, and Adelie penguins, which are true Antarctic penguins, are moving further and further south because the waters are getting warmer. Estem ara al que jo m'esperava, una mena de badia, una mena d'entrada on està ple de trossets de gel, vas veient icebergs, aquest més blau, aquest té un pont. Pau i Fiona, us vull ensenyar l'Antàrtida. Vosaltres no sé si us en recordareu de quan la mama va anar a l'Antàrtida, però després de 4 anys de ser mare, o quasi, perquè el Pau d'aquí una setmana farà 4 anys, la mama necessitava retrobar-se a ella mateixa, perquè això de ser mare és una mica dur. És una mica dur perquè al principi, quan sou petits, no sabeu fer quasi res. Jo he estat estudiant l'Antàrtida, quan era oceanògrafa, vés a saber què sóc ara, però és un lloc extraordinari, és tot fet de gel, és un país que no pertany a ningú i que pertany a tothom. A més, és l'únic lloc on hi ha gel. Imagineu-vos, avui fa sol, que és estrany que faci sol. Tot el continent està fet de gel. Estic entenent què és el que puc fer per canviar el món. És molt, molt important. I a més ho estic fent amb dones perquè en el món on vivim les dones normalment tenen menys posicions de poder per una cosa històrica. I això va per tu, Fiona. Quan siguis gran, potser el teu món és una miqueta millor, però en el meu només hi ha homes. Sou el somni de la meva vida i estic fent això perquè vull que veieu que les mares aventureres doncs poden ser exemplars també. Però tinc moltes ganes de tornar a casa. I aprofito per cantar moltes felicitats al Pau, perquè d'aquí una setmana faràs 4 anys i jo no hi seré. Al cap de 2 dies hi seré i us faré un pastís de llimona, o del que vulguis, perquè de llimona ja l'hauràs fet segurament. Ara vaig a cantar la cançó. Moltes felicitats, moltes felicitats, et desitgem jo que tinguis moltes felicitats. Alles Gute zum Geburtstag, Pau. Feliz cumpleaños. 生日快乐 Joyeux anniversaire. Hartelijk gefeliciteerd. Happy birthday. Dilhaben galit strakker. С днем рождения! Hey, Pau. هاري هرينا طاوة هو. لما نسين Pau. شاتكون يلا بشير. Happy birthday, Pau! كل عام وانت حي بخير. عيد ميلاد سعيد. Sherehe njema kwa siku yako ya kuzaliwa. Hi havia moltes científiques que, de fet, era la primera vegada que tocaven una mica més el clima, sostenibilitat, i hi havia moltes dones que venien més pel tema formar una xarxa de dones, col·laborar. Hi havia dona que venia més per aprendre més la part del que anàvem a fer, que era un curs de lideratge que es diu, que és on vas aprendre tu com a persona, com pots influenciar la resta del món, que té molt a veure en conèixer-te tu mateix. Aquest és per la Fiona. Fiona, ets la nena
més moguda que he conegut mai. Tens una energia dintre que no sé d'on la treus. Ets carinyosa com ningú, ets abrupta com ningú, ets extremista i no sé si això és ser com jo, però veig que tindràs una energia i un esperit aventurer i de lluita i de que no callaràs res del que et molesti i estic molt contenta per això. Espero que tu i el teu germà sempre sigueu amics i rigueu junts com rieu ara i estic molt contenta de ser la teva mare. T'estimo molt. I aquesta va pel Pau. Pau, ets el nen més dolç, rialler, assenyat, trapella, rialler sobretot, llest com ningú. Increïble, increïble. Ets una persona increïble i no puc esperar per veure com seràs quan siguis gran. I've not even ever seen this color. Like, what's the name of this color? What's that? Like yellow? Red? Eren les 11 segurament de la nit o una miqueta més tard i hi havia una llum groga, taronja, rosa, blanca, no se sabia. Port Locroix és aquesta base britànica que ara l'han convertit en un lloc de souvenirs i una oficina de correus, que és l'oficina més austral. I amb el que guanyen preserven l'Antàrtida. I és un lloc que és un edifici que està en una illeta que deu tenir 200 metres màxim de llarg. A principis d'estiu deixen a 2 o 3 persones a l'illa i no les recullen fins a finals d'estiu. Tenen una vida bastant austera. És la primera vegada a la meva vida que veig gel marí, el gel que es forma a sobre del mar. Aquest estudiant que es diu polínies, que són forats que es creen al mig del gel, però forats enormes que es creen al mig del mar. Aigües calentes que estan en aquest cas en el fons del mar, quan es mescla amb les aigües superficials, pugen aigües calentes suficient com per desgelar un tros del mar de Weddell. Aquest mar gelat és diferent que el gel que hem anat veient fins ara, que eren més icebergs. El desastre no para. Al principi, just tornar a l'Antàrtida, hi havia uns focs impressionants a l'Austràlia, que aquest any no s'han repetit, per sort, però segurament és perquè tenim una niña que fa que el planeta sigui una miqueta més fred. Però ara fa poc vam tenir el Filomena, que va portar neu a Madrid i a moltes parts d'Espanya, que això és d'alguna manera també conseqüència del canvi climàtic, perquè l'Àrtic està menys protegit ara ja. S'escapa aire fred de l'Àrtic més sovint. So on my family's farm, we run African sheep and goats, and we've destocked already because it is too hot and dry for this livestock. And this is arguably the most drought-tolerant and heat-tolerant livestock anywhere on the planet. So farmers like me have actually come to the end of the line in terms of adaptive capacity. And I live in Chicago, Illinois, and we've definitely seen impacts of climate change there. We've had much more extreme rains, heavy rains, and that causes a lot of flooding in the city, and there's a big problem with basement flooding there, and then also every time. We were looking out the channel when you guys went up to that hill. Yeah. You're thinking about literally sea to summit, you know, and that's what makes them so big. You know, oftentimes when you're inland and there's, you're in a mountainous area, you're already at elevation, whereas here we're thinking literally sea to summit. The way that penguins do that is because they're swimming most of the time, most of their year they're in the water to find food. In about January, February, they come to shore and they sit there for 3 weeks
and just squeeze out all their old feathers and grow a new set. El bloc de gel de l'Antàrtida, que acumula el 90% de tot el gel del món, està col·lapsant i això és molt evident, per exemple, a la península antàrtica. La biologia canvia, la cadena alimentària està alterada, algunes espècies es beneficien i algunes perden. Però no tot queda a l'Antàrtida. El que està passant allà acaba propagant-se a la resta del món. El cas més obvi és que els glaciars que es fonen contribueixen a la pujada del nivell del mar arreu del món. Penseu que si es fongués tota l'Antàrtida occidental, el nivell del mar pujaria uns 6 metres. De fet, estàvem tota l'estona treballant i si no treballàvem ens muntàvem xerrades entre nosaltres. Era com molt massa, no, a vegades. I una nit vam dir, anem al terrat a ballar una estona. I les que estàvem així una mica boges per ballar ens en vam anar a dalt. Són les 11 de la nit i hi ha molt de sol, hi ha molta llum. A més és molt bonic, així que costa molt d'anar a dormir. Ara mateix, com que ja portem ben bé quasi 2 setmanes, jo tinc molta son, perquè tendeixo a anar a dormir tard i ens llevem molt d'hora. Sí que els dies anaven més ràpid, jo estava molt cansada ja, perquè faig això de que si algú no m'obliga a anar a dormir, jo vaig fent. I recordo pensar, ara ja està, ara ja he conegut a la gent, ja m'he despegat un rato i ja puc tornar. Estem a sobre d'una capa de gel i podem veure com es torna a formar el gel de sobre l'aigua, perquè com que està tan quieta, sense vent, però a la mínim que faci una mica de vent es destrossarà. I de tant en tant sentim brum, perquè els glaciars es van com cauen. I diuen que si cau un tros molt gros pot fer com un mini tsunami i per això no ens deixen estar a la platja, hem d'anar cap amunt. Tot super tranquil. Aquí podem veure una miqueta les ones que semblen com oli. De fet, allà on no es veu el reflexe és que s'està creant gel marí. A l'Antàrtida es creen i convergeixen corrents profunds marins que després circulen per la resta dels oceans i acaben influenciant el clima en molts llocs del món. Però ara, amb el canvi climàtic, l'oceà rep més aigua dolça del gel que es fon i també molta calor, i per això aquests corrents estan canviant. Every action they take has an environmental impact. And that if you want to make a change and you want to make a difference, you need to start asking the question every time you take something off the shelf at the supermarket. What is the impact of my action? What is the impact of my purchase? And what people need to realise is that the world is changing, and that the world of their childhood and of their grandparents' childhood is no longer going to exist for our children and our grandchildren and our great-grandchildren. But that doesn't mean that we should just give up. Don't just give up hope. That every person, no matter how big or small, can start to make changes in their everyday life which can contribute to the greater good. Hauríem de, com a persones, entendre que vivim en aquest planeta durant una estoneta només i que després vindrà altra gent
i que vivim en aquest planeta on viuen moltes més persones i que nosaltres, en aquest cas, som del costat més privilegiat. I crec que si això ho tenim incorporat a dins, cuida el planeta, cuida la resta de les persones, una bona vida és on fas això. Sí, per mi és superimportant entendre l'impacte que nosaltres tenim al planeta i sempre pensant gran i a llarg plaç. No ets tu, és que no ets tu només, és que hi ha animals també al planeta, és que hi ha plantes, que després tu et menges, és que necessites el planeta. Avui és el 1 de desembre de 2019 i és el 60 aniversari del Tractat Antàrtic. Som aquí a l'Antàrtida, que és l'únic continent que no està governat per cap país, que no té fronteres, que no ha tingut guerres mai i que el manegem entre tots els països del món, només amb finalitats pacífiques i d'investigació i recerca científica. El Tractat Antàrtic és un símbol del que podem aconseguir com a civilització si treballem junts amb la ciència i amb la diplomàcia per un futur sostenible. I a més, li afegeixes que és l'únic continent que no pertany a ningú i que és com una mica responsabilitat de tots cuidar-lo. Acabo de trobar un segell que havia perdut. Aquí. Aquí. Els glaciars d'aquí, la majoria, no es mouen sobre roques, com serien els glaciars dels Alps, sinó que es mouen sobre gel i, de fet, es mouen 10 o 100 vegades més ràpid que els glaciars que nosaltres hem vist més sovint. Es diuen rius de gel. Fa molt fred. Molt fred. Està ple de neu, hi ha molta gent marejada. Okay. Did you eat some blackberries, Pal? Pal had some blackberries. Pal, superheroes need blackberries. Climate crisis is the biggest threat to human health at present, and the problem is that it affects our most vulnerable and at-risk populations well before everyone else. Rising sea levels and changes in the water climate, mean that we're going to see more mosquito-borne illnesses, more tropical diseases, more infectious diseases. Unfortunately, if we progress in this way, it will extend to the cities where most of us live. So if we care about human health and population health and preventative health, we all need to focus on this environmental crisis. Aquest viatge va ser just abans del coronavirus. És com una mica l'antítesi del que vam anar a fer. Tot el món verd, tot el món que es cuida del canvi climàtic, de biodiversitat, es va com revolucionar de cop de què fem? És una oportunitat, això, no?
I també relacionar que el coronavirus és la conseqüència de com tractem el planeta, també. Evidentment, si fem més deforestació, si estem tan a prop dels animals, si no sé quant, hi haurà més pandèmies. Som molts, vivim molt juntets i la majoria de pandèmies venen dels animals. O sigui que, si estem més a prop d'ells, que és el que estem fent cada cop més, perquè anem a apropar-nos, ens anem expandint, és un exemple més del que passa. Avui estem a la punta de la península d'Antàrtida. És el primer cop que hi anem perquè quan vam baixar la primera vegada, des del passatge de Drake, vam anar directament al sud d'Argentina, que és una mica més avall. I ara hem anat fins a dalt de tot, vol dir que a l'altra banda d'aquesta muntanya hi ha el mar de Weddell, que normalment està gelat, fins i tot a l'estiu, o sigui que no s'hi pot anar. O sigui, si vols que d'aquí 1000 anys la gent que hi hagi gaudeixi igual que tu has gaudit la vida, actes tipus anar a comprar tot el que és tema plàstics, votar, és que votaràs per tenir una naturalesa que duri 1000 anys. Aquí els pingüins estan protegint els ous. És a principi d'estiu encara i no han sortit els bebès encara. Llavors el que fan és que els pingüins i les pingüines es van tornant, posen sobre de l'ou per protegir-lo justament d'ocells que venen i es mengen els ous. Va entrar en erupció més d'una vegada un volcà que estava a sota del gel. I com que està a sota del gel, fon tot el gel de sobre, fa com un llac, però llavors immediatament, com que fa tan fred, es torna a glaçar. I amb això la lava també es glaça molt ràpid. I tot aquest procés tan ràpid fa que quedi aquesta geologia tan interessant. Good morning everyone, I hope you enjoyed the beautiful brown bluff that we're leaving now. We're just navigating around some fantastic icebergs, some of which have got Adelie penguins on them, and then we're going to take a look. Crec que va d'inspirar, és això, és per això que ho estem fent. Per connectar amb professors, professores, pares, mares, avis, àvies, perquè totes aquestes persones també estimen persones, llavors, però potser són coses que no han sentit mai, o que no han pensat, o que no són quotidianes. Anar a l'Antàrtida és una cosa que no fa gaire gent. Ara estem veient molts més icebergs i sobretot els que són grans i tabulars, que es diu plans, perquè estem molt més a prop de les capes de gel de l'Antàrtida. A la península no n'hi ha, però a la part est de la península sí que n'hi ha. Good morning, homeward bound participants. It is 7 a.m. on Thursday, the 5th of December. It is a very blustery day off King George Island, and we are unable to run operations this morning. El que està passant ara és que encara estem atrapats en la vida que tenim de tota la vida, una mica atrapats en el luxe de tenir aigua que surt de l'aixeta, de tenir menjar que surt del supermercat, i llavors hi ha molta gent que té una mica apatia, no? Bueno, és que el que faci jo a nivell individual tampoc canviarà res. I no és veritat. Necessitem a tota la gent, necessitem una societat molt més forta, amb esperit crític, justament per aconseguir canvis estructurals que durin. Un canvi estructural que duri no vindrà mai de dalt, vindrà d'una societat molt forta. I think I take a lot of heart that on this planet we've got so many wonderful people who want to make a difference in the world,
and I've met some of the most amazing people as part of this journey, is we're going to be an awesome pod of people who are stronger together. Yeah, so the challenges of climate change are really big and really great, but I am optimistic we can deal with them, because solving climate change is not an issue of technology or know-how. We've got the technology and we know what to do. This is a matter of leadership and coordination. Avui és l'últim dia que podem anar a terra i llavors ja començarem a passar perquè ja ens toca tornar. Ja s'acaba el viatge i hi ha una sensació com d'amistat que queda per tota la vida, tothom està com molt cansat però relaxat, però content, amb una esperança molt forta. Ens hem trobat tot de persones que més o menys ens importa les mateixes coses, bàsicament és respecte per la natura, pel planeta, per les futures generacions i igualtat social. I sabem que per aconseguir tot això necessitem diversitat, inclusió, empatia i una nova manera de fer. I sobretot connexió amb la naturalesa, respecte per... Bueno, coses que semblen una mica òbvies però sembla que no es respiren en el món en general. Estem al passatge de Drake i jo estic marejada com una sopa. Només puc estar al llit i cada cop que m'aixeco em costa una hora recuperar-me. Ja hem passat el passatge de Drake, l'hem fet molt ràpid. Al final no va estar tan malament i ara ja estem al canal de Beagle fent temps, perquè en principi no arribem fins demà al matí. Ja hem arribat! Jo espero que d'aquí ens sortim, perquè encara no n'hem sortit, no sé, com més connectats, no? Més connectats amb que tenim un problema gros i que, vinga. I ara que estem en crisi total, doncs potser la manera de sortir-ne és millor, diferent. Creem nens i adolescents que pensin molt, i més sobretot ara que hi ha mil informació, és com una mica difícil viure en el món d'avui en dia. L'únic que et salva és si realment pots pensar i tenir esperit crític i saber en cada moment quina és la decisió. Posar pressió, manifestar-se, el que calgui, però sobretot una societat molt forta que sigui capaç de girar una mica la societat. O sigui que sí, espero que sortim d'aquí tornant a començar. Sortirem d'aquí, d'Ushuaia, que està a baix de tot d'Argentina, i uns 2 dies creuant el passatge de Drake,